Hola, bona tarda. Què tal? Comencem el primer dels debats que organitza SAFI al voltant de qüestions que tenen a veure amb la presència i la pràctica de l'islam a casa nostra, a Catalunya, i el comencem amb la Lola López, una col·lega, membre de SAFI també, que a més ha passat, diguem-ne, per una experiència, diguem-ne, al camp de la gestió política fa un temps, sap, diguem-ne, molt bé de la qüestió, diguem-ne, de les pràctiques de l'islam i dels prejudicis que els hi envolten, tant des d'una vessant, diguem-ne, des d'una part de la barrera, diguem-ne, que dels moviments de sensibilització i de lluita contra la islamofòbia, com ara SAFI, com també des de l'altra banda, no? Des de la banda més executiva, més de capacitat de gestió, de prendre decisions per lluitar contra la islamofòbia i el racisme antimusulmà. Llavors, volíem plantejar-te unes quantes preguntes i si et sembla, diguem-ne, que obrim això com si fos una mena de debat per naturalitzar-lo, perquè sigui el més còmode possible. D'acord? Perfecte. La primera de totes és una qüestió que jo diria que és central, i és que sovinteja una opinió i una visió sobre l'islam que està present entre la dreta, diguem-ne, els punts de vista polítics de la dreta, però també els de l'esquerra, que planteja que l'islam és fonamentalment una religió opressora, patriarcal, retrògrada, fins i tot antifemenina i antifeminista, i que, per tant, diguem-ne, tota lluita per l'emancipació ha d'oposar-se a un instrument d'opressió de la dona, molt particularment, però en general de tots aquells que la practiquen. Llavors, la primera pregunta que et volia fer és: tu penses que l'única lectura possible d'una religió, i en aquest cas de l'islam com a religió, és que constitueix un instrument d'opressió? O creus que, en canvi, diguem-ne, podem també entendre les religions, i un cop més l'islam en particular, com un instrument d'emancipació? Què en penses al respecte, tu? Ara, jo penso que, com diuen tots els moviments feministes, i en aquest moment jo diria que pràcticament ningú no diria el contrari, el patriarcat està present arreu, està present en el dia a dia, està present en els moviments polítics, està present en les relacions familiars, econòmiques, de tot tipus. I aquest patriarcat també està present a les religions. Que el patriarcat estigui present a les religions i que hi hagi una lectura patriarcal d'aquestes religions no converteix la religió en una religió patriarcal, és la lectura que es fa de les diferents religions, que aquesta lectura està feta des del patriarcat, des del poder que tenen els homes, i aquesta lectura és una lectura patriarcal que potser va en contra dels drets de les dones i de moltes altres coses. Però, pel que jo conec, hi ha uns moviments que es diuen feminisme islàmic, que el que t'estan dient, i jo no tinc prou coneixement per dir el contrari del que elles diuen, perquè són dones musulmanes, que el que plantegen és que el que cal fer és una revisió, una lectura feminista de l'islam, i que l'islam té prou eines i prou idees que donarien suport a aquesta mirada feminista. És a dir, que el que s'ha de fer és una relectura. En tot cas, això és una cosa que diuen les pròpies dones musulmanes, que s'anomenen feministes, o que diuen que algunes fins i tot diuen que no són feministes, que amb ser musulmanes ja en tenen prou per fer aquesta lectura. Pel que fa a si una religió és una eina d'opressió o és una eina d'alliberament, jo soc una persona agnòstica, per tant, no és la meva experiència la que pot respondre amb això, però sí que és l'experiència d'haver parlat amb moltes persones i d'haver conegut persones que diuen que la religió, o l'islam en concret, per elles és una eina d'opressió. En aquest cas, aquestes persones el que volen o el que haurien de fer, si aquesta és la seva consideració, és alliberar-se d'aquesta opressió i alliberar-se d'aquesta religió i fer-ho de la manera que consideri. Però també he conegut d'altres que diuen el contrari, que diuen que la religió, o l'islam en particular, és una eina d'alliberament, una eina de creixement personal davant d'un món que és molt materialista, molt individualista, i on la religió, l'espiritualitat, la cohesió comunitària que els dona aquesta perspectiva religiosa, per elles és un alliberament i un creixement davant d'aquest món. Per tant, el que jo considero és que cap persona s'ha de sentir oprimida,
i que qui es senti oprimit per la religió ha d'abandonar la religió i qui es senti alliberat per aquesta religió ha de tenir la capacitat i el dret a seguir-la i a viure, diguem-ne, aquest sentiment que li dona d'alliberament. En la mateixa línia, també sovinteja les acusacions contra el que s'ha anomenat algunes vegades el feminisme relativista, en definitiva, no? Un feminisme que no seria, no mantindria, no observaria un respecte escrupolós per l'autonomia de la dona i, per tant, diguem-ne, no podria ser considerat stricto sensu un feminisme, tot entenent que l'únic feminisme possible seria, en aquest cas, aquell que té un respecte, que observa un respecte escrupolós per l'autonomia de la dona, atorgant-li la màxima sobirania, la plena sobirania sobre les seves decisions, sobre el seu cos, etc. Aquest potser no és el lloc per debatre exactament sobre en què constitueix la teoria feminista, però sí que hauríem de plantejar-nos exactament com medir aquesta autonomia, com expressar aquesta autonomia. És veritat que perquè el feminisme, tu creus que perquè el feminisme sigui anomenat com a tal és necessària aquesta observància estricta, escrupolosa de l'autonomia de la dona, o si no, com construïm aquesta autonomia? De quina manera la construïm per tal d'encabir dintre del feminisme, dintre les perspectives feministes, formes d'entendre aquesta autonomia que no siguin convencionals? Jo, davant d'aquesta pregunta, que em sembla complexa, i el primer que diria és que hi ha molts feminismes, i la primera autonomia que ha de tenir una dona és dir què és per ella el feminisme, i què és per ella autonomia personal, i què és per ella dignitat, llibertat, el que sigui, perquè des del moment en què hi ha una teoria qualsevol o un grup qualsevol que designa per un altre grup o per una altra persona el que aquella persona ha de considerar autonomia, el que aquella persona ha de considerar dignitat, llibertat i tota una sèrie d'expressions, doncs ja és contradictori en si mateix. Per tant, jo crec que pot haver-hi un feminisme que considera o que fa una lectura d'aquesta autonomia, que pot ser, per exemple, una autonomia, no sé, per exemple, molt individualista. Jo, per tant, no faria teoria sobre, o no insistiria massa en les teories sobre què és, si no és aquesta autonomia, què és, si no és feminisme, sinó que jo crec que han de ser les persones en si mateixes, les dones en si mateixes, qui defineixin què és el que volen, com ho volen, i si això no entra dins del feminisme, diguem-ne, més mainstream, o del feminisme majoritari, o del feminisme que té més espais, diguem-ne, d'expressió, doncs, bueno, el que s'ha de qüestionar és això, és a dir, per mi no es pot parlar d'un feminisme ni d'una sola manera d'entendre els conceptes que hi ha dins del feminisme. Per mi el que ha d'haver-hi és un diàleg constant entre diferents maneres d'entendre el món, entre diferents prioritats, i que cada persona, cada dona en aquest cas, tingui la capacitat de triar el que vol fer, com ho vol fer, amb qui ho vol fer, en quin moment de la seva vida i sobretot què significa per ella allò que està fent. Saps, hi ha últimament, diguem-ne, que es vessen fortes o nombroses acusacions contra els col·lectius de l'esquerra, a les que acusen de practicar un cert bonisme, diguem-ne, que gairebé en la defensa, en l'apologia acrítica de l'islam, bàsicament, diguem-ne, perquè com a conseqüència de la política antagonista, és a dir, com a conseqüència de la voluntat de desmarcar-se dels estereotips que la dreta utilitza per designar i representar l'islam, l'esquerra acaba per adoptar una posició que alguns qualificarien d'ingènua i d'altres directament d'acrítica envers l'islam. Diguem-ne que al final, diguem-ne que com a resultat d'aquesta lluita antagonista, l'esquerra acaba adoptant estereotips envers l'islam que són tan nocius o tan simplificadors com els que la pròpia dreta utilitza. Tu, diguem-ne, com penses que podem lluitar contra aquesta acusació, diguem-ne, de l'esquerra de practicar una mena de bonisme, o, com l'anomenen ara darrerament, diguem-ne, que a França, com podem, diguem-ne, que afrontar
les acusacions de practicar un islamogauchisme, no? Un islamosquerrisme o esquerranisme, que és el que a França ara, diguem que és un debat extraordinàriament actual. Què en penses d'això? Bé, jo em penso, el primer, que és que el que no és correcte és l'enfocament. És a dir, jo puc parlar del meu entorn, que no és un entorn de dretes, això és evident, vale? I quin és l'enfocament que fem, per exemple, dins de l'entitat SAFI, Stop als fenòmens islamòfobs. L'abordatge que fem no és posar-nos a favor o en contra de l'islam. Això li pertoca a les persones musulmanes, que diguin si volen ser musulmanes, si no ho volen ser, si alguna persona que no ho és vol tornar a l'islam, el que sigui, no? Jo crec que quan defensem els drets dels veïns i veïnes, per exemple, musulmans, no estem defensant l'islam. Jo no he de defensar l'islam, no és una cosa que sigui el meu objectiu. El meu objectiu és defensar els drets de les persones. I un dret molt important, que està a la Declaració Universal de Drets Humans, és el dret a la llibertat religiosa, a la seva expressió, a l'observança, a tot el que això implica. I és el dret també a no ser discriminat perquè segueixes una religió, perquè tens unes determinades creences o perquè tens una espiritualitat. Jo no he de compartir aquestes creences, ni he de compartir aquesta espiritualitat, ni tan sols l'he ni de defensar ni d'atacar. I el que faig i en el que crec és en defensar els drets de les persones que sí que tenen aquestes creences o que sí que practiquen aquesta religió. Jo crec que aquí està l'error. Defensar els drets de les persones musulmanes no és defensar l'islam, és defensar els drets. Després, en la pràctica i en el dia a dia, diguem-ne que aquestes persones desenvolupen les seves creences, aquí hi ha unes normatives, hi ha uns valors, hi ha unes lleis, hi ha una sèrie de coses que s'han d'aplicar com en qualsevol altre col·lectiu. És a dir, i ara està molt de moda, i potser aquesta entrevista perdrà una mica d'actualitat, si ho dic, però per mi defensar el dret del Pablo Hasél a dir el que pensa no és defensar el Pablo Hasél, és defensar el dret d'expressió, el dret a la llibertat d'expressió. Doncs per mi passa el mateix, i aquí està l'error. Que hi hagi una confusió, i això la mateixa Esquerra té la confusió de si jo defenso les persones musulmanes, a mi l'islam no m'agrada, és que a tu no t'ha d'agradar l'islam, a tu el que t'ha d'agradar, s'imagina, és defensar els drets de les persones. Que aquestes persones tinguin una manera de pensar diferent a la teva o que tinguin una forma de vida diferent a la teva, crec que no ha d'incidir en la teva lluita pels seus drets. Llavors, per mi passa per aquí, és a dir, és absurd que ens plantegem si l'esquerra és una esquerra pro-islam. Qui vulgui ser pro-islam que ho sigui, hi ha moltes persones musulmanes d'esquerres, hi ha de dretes, hi ha de tot. El que crec que han de defensar les dretes, perdó, el que crec que han de defensar les esquerres, totes les esquerres de qualsevol lloc del món, és el dret de les persones a les creences religioses, a la seva llibertat, a l'expressió d'aquestes creences, i quan en aquest marc, si hi ha alguna expressió que és contrària, per exemple, en un sistema democràtic, doncs hi ha alguna expressió antidemocràtica, doncs el que s'ha d'assenyalar és aquesta expressió antidemocràtica, no el fet que la persona sigui musulmana. I en aquesta expressió antidemocràtica, per exemple, jo et diria que per mi és contrari a la idea de democràcia la discriminació a la que es someten les persones musulmanes. Això sí que va en contra de la democràcia. És a dir, voler coartar els drets d'unes persones perquè tenen unes creences religioses o una manera de viure diferent a la teva. Això sí que és antidemocràtic. Una pregunta més concreta, però que té relació amb tot això i a més que és de molta actualitat també. Diguem-ne que s'ha generat una polèmica molt forta a Catalunya els darrers mesos al voltant d'una decisió presa per, si no m'equivoco, per Conselleria d'Educació, pel conseller Bargalló en aquell moment, que la va anunciar, permetent o plantejant la possibilitat de començar a impartir, diguem-ne, que una assignatura d'educació religiosa islàmica en el marc curricular de l'ensenyament de primària i de secundària a Catalunya. Què en penses d'això? Creus, diguem-ne, que en aquest moment té sentit, és pertinent, diguem-ne, que un anunci semblant té sentit en el nostre ordenament escolar l'impartició d'una assignatura confessional?
Jo crec que en aquest moment la religió està dins de l'escola. Tenim la religió catòlica, si està la religió catòlica, les altres religions, sobretot majoritàries, han de tenir el mateix dret. Altra cosa és el debat de si les religions, en plural, han d'estar dins de l'escola o no. Si en algun moment aquest debat es resol i es decideix que la religió es queda fora de l'escola, doncs serà la religió catòlica, la religió protestant, la religió jueva, totes les religions quedaran fora. Mentre aquest debat no estigui resolt d'aquesta manera i ara la religió estigui dins de l'escola, el mínim que podem defensar és una igualtat de drets i de tracte per tots els veïns i veïnes i per tots els ciutadans i ciutadanes. Per tant, sobretot per aquells, diguem-ne, que el gruix de població és prou important com per fer aquest pas. Per tant, jo no vull resoldre ni posicionar-me respecte al debat, perquè no és el moment, el debat de si la religió ha d'estar o no ha d'estar dins de l'escola, però mentre hi hagi una altra religió, l'islam ha de tenir el mateix dret, perquè els veïns i veïnes d'aquesta ciutat, de Catalunya o de l'estat espanyol, que són de tradició o de confessió musulmana, sí o sí han de tenir els mateixos drets que els altres. Parlant de l'autonomia, que és una qüestió que a mi m'interessa molt, l'autonomia individual, tu creus, diguem-ne, que a través d'un codi vestimentari es pot expressar l'autonomia individual dit d'una altra manera, d'acord? Decidint vestir pel carrer un hijab al cap, estem manifestant estrictament l'autonomia individual, en aquest cas de la dona, és una decisió que estrictament pertoca a la dona, o hi ha una sèrie de constriccions i pressions socials que d'una forma o altra intervenen en aquesta decisió i per tant condicionen la lliure expressió de l'autonomia? Em refereixo en aquest cas al hijab, però podria parlar de moltes altres coses. Bé, en el cas del hijab, jo no m'acabo de sentir còmode quan estic parlant de coses que fan persones d'unes comunitats i d'uns grups als quals no pertanyo. Per tant, jo l'única cosa que puc fer és donar una resposta des del que jo conec, des del que jo he observat i des de les meves reflexions. També perquè crec, per exemple, que quan lluitem pels drets d'un col·lectiu no necessàriament has de pertànyer a aquest col·lectiu. I això és el que a mi em dona una certa legitimitat, perquè tot i que no pertanyo al col·lectiu de persones musulmanes, poder donar una opinió sobre aquesta temàtica. De nou, em sembla que és una dicotomia que no s'ha de... O sigui, no és hijab sí, hijab no. Per mi l'autonomia de la persona és que pugui portar-lo o no portar-lo si ella vol. És a dir, per mi em sembla tan agressiu obligar amb una noia que no el vol portar a portar-lo, això va en contra de la seva autonomia personal i jo m'hi oposaré si tinc alguna possibilitat de fer-ho, estic en algun lloc de privilegi que em permeti lluitar contra això, jo lluitaré contra la imposició de portar el hijab amb una noia que no el vulgui portar. I al contrari, si hi ha una noia que el vol portar, que li agrada, que se sent còmoda, que això és la seva manera d'expressar la seva autonomia personal i algú li vol prohibir que el porti a l'escola, a la feina, al carrer, on sigui, jo també estaré en contra d'aquesta prohibició. És a dir, ho dic a l'inrevés, estic a favor de que la noia que vulgui portar el hijab el porti, la noia que no vulgui portar el hijab no el porti. I jo, des de la meva petita contribució, el que faré en el meu activisme, en el meu dia a dia o en aquells espais on jo pugui participar o tenir alguna petita capacitat d'incidència, defensaré això. El dret de cadascuna d'aquestes noies a decidir el que vol fer, perquè per mi això és l'autonomia personal. L'autonomia personal no la defineix portar o no hijab. L'autonomia personal ve definida per poder-lo portar o no, segons tu vulguis. Quan sents a parlar de l'esquerra bonista que té connivència amb l'islamofeixisme, tot entre cometes, què en penses? Bueno, jo penso que en aquest país tenim un gran desconeixement de l'islam, i que qualsevol posicionament acrític pot ser un error, i que pot haver-hi una part de persones
de l'esquerra que per desconeixement de l'islam i perquè veuen en una persona musulmana i de seguida el que veuen és una víctima d'opressió en lloc de veure tota la complexitat de tot el que porta aquella persona, pot caure en algun moment amb això? Potser sí. No dic que no, vale? Perquè el desconeixement porta errors, però més que el desconeixement, el simplisme porta errors. El simplisme porta al bonisme, aquest que diem, porta a creure en els plantejaments absolutament simplistes de l'extrema dreta, és a dir, el que hem de fer és introduir complexitat, coneixement i sobretot, és a dir, les persones musulmanes són part d'aquesta societat, són veïns i veïnes, amb unes característiques una mica diferents de la majoria, però sobretot són ciutadans. I el que hauríem de fer tots és tractar aquesta temàtica amb el màxim de normalitat. És a dir, si amb una persona, si en un partit de futbol no permetem que hi hagi determinats comentaris, doncs amb una mesquita tampoc, ni amb un diari de l'extrema dreta tampoc. És a dir, normalitzar el que són les normes i els valors els mateixos per tothom. No hem de fer una selecció de per aquest grup això i per aquest grup l'altre. Que hi ha persones musulmanes que la seva ideologia s'apropa a una mena de feixisme islàmic, per dir una tonteria, perquè això, però amb unes idees, diguem-ne, extremistes, segur, hi ha el catolicisme, hi ha persones atees, hi ha persones rosses, en persones negres, en persones joves, a tot arreu pot haver-hi aquesta ideologia. No s'ha de buscar en un lloc concret. El que s'ha de perseguir no són les creences ni les identitats. És aquesta idea última, és a dir, que mirem de posar normes, lectures i tal a les persones en funció de l'etiqueta que els hi posem. És a dir, en lloc de... Hi ha unes normes, i aquestes normes són per tothom. Hi ha una vigilància de que no hi hagi idees extremistes, feixistes. Aquesta vigilància és per tothom. Hi ha unes normes democràtiques o el que sigui, o que s'assemblen, que ens regeixen a tots. Hi ha uns drets, per exemple, de llibertat religiosa, que són per tots. És a dir, aquesta idea de separar a les persones en funció d'una identificació que fem i amb aquestes persones mirar que tinguin uns deures diferents, uns drets diferents, una mirada diferent, per mi és el que ho embolica tot. És a dir, una persona masclista és masclista, sigui de dretes, d'esquerres, blanca, negra, creient, no creient. Una persona que té unes idees antidemocràtiques i extremistes les té, sigui musulmana, sigui cristiana, sigui jove, sigui gran. El que és important és els comportaments i les idees. No sota quin paraigües es defensen aquestes idees i aquestes pràctiques. El paraigües, ens fixem, és allò com d'assenyalar la lluna i mirar el dit. És a dir, posem un paraigües, una etiqueta amb un grup de persones i no ens fixem en el que fan o en el que pensen, sinó en l'etiqueta. Això se'n diu estigma. Això es diu estigma i és l'error. Molt bé, gràcies. Res més, quedeu convocats a un proper debat que puguem fer en el marc de Safi i us desitgem bona tarda a tots. Salut.